I en aquesta visita, Francina Armengol ha afirmat que manté la confiança amb el president del Parlament, Baltasar Picornell. La presidenta del govern considera que va cometre un error puntual, però que ha demanat disculpes. N'hi ha molts que no són capaços d'admetre una rectificació i de demanar disculpes. I no és el cas del president del Parlament, que ha admet la rectificació immediatament i ha demanat disculpes als ciutadans. Tal vegada hagués estat molt bé que hi hagués molt de polític d'aquesta casta durant la passada legislatura, que varen atemptar contra drets de ciutadania i mai vaig sentir ni una rectificació pública ni vaig sentir unes disculpes als ciutadans.